contraris a la proposta. L'últim ple ordinari de Gironella de l'any, celebrat dijous passat de manera semipresencial, va aprovar el pressupost municipal de l'any 2022, el qual arriba als 7.422.000 euros. El capítol d'inversions és un dels més importants, amb una dotació de 2.706.500 euros. Els principals projectes a realitzar formen part de la denominada Transformació Verda de Gironella. L'Ajuntament vol instal·lar xarxa de calor local del Blat a l'Escola Sant Marc de Calbassacs, una caldera de biomassa a l'Espai Sant Tomàs i nous punts de càrrega de vehicles elèctrics. També es vol posar plaques fotovoltaiques al local del Blat i retirar fibrociment dels edificis municipals, a més de diferents actuacions per millorar la xarxa d'aigua, el camp de futbol i els edificis culturals. Altres inversions importants seran la creació de la via verda del carrilet entre Viladomiu i Calbassacs, la construcció d'un skatepark a la zona esportiva o la restauració de la Torre i Castell de Gironella, entre d'altres millores en patrimoni, equipaments i turisme. Els dos únics regidors de l'oposició, d'Esquerra Republicana, es van abstenir en considerar arriscat fiar les inversions en crèdits i subvencions. Nosaltres creiem que, i també com sempre hem dit, que no és la dinàmica que hem d'anar seguint, perquè ja sabem doncs, el que va costar i el que està costant també ara doncs, d'anar sanejant l'Ajuntament. I un altre dels motius també pel qual ens abstindrem és perquè també són... Sempre han sigut com uns pressupostos ficticis, estan tots basats en inversions i subvencions que potser hi haurà alguna subvenció que sí que estarà acceptada i aprovada, però potser n'hi haurà d'altres que es pressuposen i que no se sap del cert doncs, si aquestes subvencions doncs, acabaran arribant. El ple també va aprovar per unanimitat la moció en suport a l'Escola Catalana impulsada per l'Associació de Municipis per la Independència i contra l'aplicació de la sentència que obliga a fer 25% de les classes en castellà.